Elliot Gallego va néixer a Madrid. Va passar la seva infantesa amb la seva àvia, que era portera a una casa benestant del barri de Salamanca. La seva mare tenia que treballar tant de minyona que quasi no podia estar amb la seva filla. Però la Trini era una dona de ferma voluntat. Va estudiar aprofitant les facilitats que la República donava per formar-se com a sanitària. Va començar a treballar a l'Hospital Sant Carlos i, defensant una atenció més racional i humana, es va començar a confrontar amb les monges que llavors tenien de fet el control de molts hospitals. A 1935 va promoure el primer sindicat d'infermeres laiques. Es trobava amb la passionària per aconseguir legalitzar el sindicat y acaba ingresando en el PC. El 18 de julio yo iba precisamente a una charla que daba en la Casa del Pueblo de Madrid, que era la UGT. Me dicen, se ha suspendido porque se ha sublevado el tercio en Marruecos. Y me mandan a la Facultad de Medicina a formar un hospital de sangre y un comité para empezar a funcionar. Porque en la calle de Madrid había sangre, claro. En otras ciudades estuvieron ellos desde el primer tiempo, como Burgos, Valladolid, Valencia. Luego ellos, que tenían un ejército, tenían una ayuda de Alemanya i Itàlia. Ferma defensora dels drets dels treballadors, va lluitar amb la República treballant de forma extenuant en els hospitals de sang durant la guerra. Ella explicava que quasi no va sortir de l'hospital en tota la guerra, només per anar-se a comprar unes sabates al centre de Madrid i per participar a la manifestació del 1 de maig. Tenías a un lado, si era uno que estaba contigo o uno que estaba contra ti. Y estos fueron los 3 años. Però, a l'acabar la guerra, els feixistes la detenen junt amb la seva àvia de 87 anys i la seva mare, quedant recloses a la presó de Venta. ¿Qué había hecho yo? Ir a un hospital, atender a los heridos, que luego fuimos perdedores, porque los militares habían hecho un levantamiento militar. Si se sublevan ellos, ¿cómo nos juzgan a nosotros por auxilio a la rebelión? Va patir Consell de Guerra i va veure morir milers de dones afusellades a les tàpies o de malalties. Porque yo fui a Consejo de Guerra sin haberme dicho ni de qué me acusaban ni haberme preguntado. Pero no a mí sola. En la cárcel de Ventas de Madrid, que era la de Pérez, en agosto del año 39, éramos más de 5.000. Había niños, se morían allí, no había ni comida, no había más que suelo. Pensar que yo he entrado y salido en 16 prisiones. Era aquello. Va estar empresonada 7 anys i va acabar treballant de llevadora atenent a milers de preses. Y yo tengo 2 expedientes, dos por auxilio a la rebelión y uno por auxilio a bandoleros, porque cuando estaba en Andalucía trabajando, había unos hombres en el monte, te piden auxilio sanitario, ¿cómo no se lo das? Cayeron ellos y caí yo. Pensar que en la prisión de mujeres de Madrid estaba muy cerca del cementerio y oíamos por la mañana los fusilamientos y podíamos oír los tiros de gracia, que fusilaron 13 menores chicas, pero que eran hasta chicos hasta 60. La mentalidad que creo que hubo con todos los niños de los presos, tanto dentro de la cárcel como fuera, de quererlos separar
de las ideas de sus padres, desarraigarlos y llevarlos. Esta es una idea fascista totalmente, pero de siempre. Està claríssim. Als registres penitenciaris no va quedar cap rastre dels fills d'aquelles dones que havien nascut a la presó o havien passat els seus primers anys en elles. Moltes vegades les dones eren afusellades a poques hores d'haver parit. L'estat franquista, a partir de lleis dictades el 1940 i 1941, quedava a càrrec de la pàtria potestat d'aquells nens que, pel psiquiatre Antonio Vallejo Nájera, nomenat per Franco psiquiatre en cap de l'exèrcit, calia separar definitivament de les seves mares. Vallejo sostenia que els rojos eren débiles mentales i va teoritzar la necessitat d'una eugenèsia cultural per preservar la hispanitat. Volvemos a la prisión, vivimos allí como podemos. Bueno, vivimos. Yo trabajo en la enfermería, soy llevadora, soy enfermera, soy practicante. Había muchos niños pequeños que entraron con las madres. Y como no había ni higiene ni comida, se morían. Entonces hacen una prisión maternal, la Topete, que era hermana del general Topete, que en aquel momento era director general de la Guardia Civil. Tenía mucho poder. Allí las madres no estaban con los niños. Ya podían ver a su hijo devolviendo lo que pasaban aquellas madres viendo a sus hijos allí. Por lo menos allí parían en la cama. Pero yo una morevieta he hecho un parto en el suelo de noche sin tener que y sin venir nadie. Las madres lavaban, fregaban, guisaban, pintaban. Estaba aquello maravilloso. Pero su hijo estaba enfermo y lloraba y lo veían, pero no podían bajar. Esa era la prisión de madres. La Trini va aconseguir sortir amb la mare i l'àvia de la presó en 1941, però per prestar ajuda sanitària a la guerrilla andalusa va tornar a ser detinguda i torturada en 1942. En un altre país, a l'acabar la guerra antifeixista, hagués estat heroi nacional. A Espanya li va costar ser proscrita i perseguida fins a la transició. Al Danubio, en Mauthausen, un grupo de españoles valerosos e indomables son liberados del campo de exterminio nazi después de resistir 5 años de terror. Su alegría no pudo alcanzar a los 7.000 compatriotas que quedaban allí para siempre, al lado de los todavía calientes hornos crematorios y de las cámaras de gas. Al sortir de la presó es va trobar sense familiars, ni recursos, ni treball. Y que esto fue la vida de todos. Y que luego vino la posguerra, que fue la miseria, el hambre, el no poder. Yo no he podido tener nada oficial hasta el año 69, porque el trabajo era para ellos. Nosotros, su idea era deshacer las familias que no pensaban como ellos. Y yo salí de la cárcel la última vez sin casa y sin familia y enferma. Es traslladà a Barcelona en 1950 i ingressà al PSUC, on militarà la resta de la seva vida, com un activista més, defensant les seves idees amb una total honestedat i desinterès. Avui, Catalunya no seria el que és sense el treball constant de persones com tu, una madrilenya que va viure i treballar a Catalunya per defensar a la classe treballadora els seus drets democràtics, socials i nacionals. A la transició, mentre altres convertien l'activitat política o sindical en un modus de viure, mentre s'acomodaven en un sistema a canvi de renunciar a canviar-lo, mentre s'anaven renunciant a les idees de l'emancipació social, ella va restar amb les classes subalternes treballant com una formigueta.
Quan ja era una àvia octogenària, va ajudar a crear Dones del 36. Va reivindicar la memòria històrica i va treballar fins al darrer dia per a que es fes justícia sobre les presoneres de Franco. El seu testimoni podria haver aportat fonament legal sobre la causa dels 30.000 nens que s'estima varen ser robats a les preses. Alguns per a ser ingressats en seminaris hospicis, altres per a ser cedits en adopció a famílies compromeses amb el franquisme, tots per a ser reeducats en la submissió als poderosos. L'advocat Fernando Magán va presentar el 2009 un escrit a l'Audiència Nacional en nom de la Trini i d'altres dones per demanar al tribunal que prengués amb urgència el seu testimoni sobre els robatoris de nens. La sala penal va trigar 2 anys en respondre que ho desestimava. Trinidad Gallego va morir amb la memòria fresca i lamentant la persistència de la injustícia. Fins l'últim dia de la seva vida va ser la denúncia viva d'aquest crim del franquisme, però fins i tot després de 30 anys de democràcia ha mort sense que cap jutge recollís formalment el seu testimoni. Pero dicen que los madrileños somos gatos, y como yo soy madrileña y los gatos tienen 7 vidas, pues con 91 años aquí estoy. Y gracias. Aquest novembre, la ciutat que et va acollir va despertar sense tu. No ha hagut enterrament, perquè et vares donar el teu cos a la ciència. Sabem que hi ha qui ara està una mica més tranquil perquè el teu testimoni jurídic ja no serà possible. Els nostres enemics poden pensar que han acabat amb tu, que la Trini ja no els hi traurà més la son. Que poc et coneixen, que poc saben de quina matèria estan fetes les persones com tu. Tu segueixes estant en el teu exemple, en els teus valors que van transcendir el curt temps de la vida i passen a la memòria col·lectiva. Estan en els carrers de la teva ciutat que vas defensar de la voracitat dels especuladors. Està en el record de milers de nens que varen escoltar la veu de la teva memòria de dona del 36. En els nens raptats que tu vas defensar i retornar la seva identitat i les de les seves mares anònimes. Arriba los pobres del mundo, en pie los esclavos sin pan, alcémonos todos al grito, a la internacional. I estàs en la lluita dels treballadors. El teu sindicat d'infermeres laiques va ensenyar a no viure de genolls a les treballadores de la sanitat d'arreu del món. Va ensenyar que són una part més d'un nou subjecte revolucionari que emergeix contra el capitalisme i tots aquells que ens volen resignats. Quan tu ens deixaves, el teu missatge desbordava mesquines submissions i estava en el cor la dignitat i el valor de les revoltes en defensa de la sanitat pública. Búscame en el andén de los trenes que parten, en los muelles que sobran, en los puertos perdidos, en lección de gaviotas que analizan el tiempo, en camino de estrellas fugadas en el vuelo, en la humilde calleja, artesana y dolida, en el rumbo del viento crispado de una ola, en la llave de sueños, fumigada de alba. Búscame en cada piedra de color del silencio, en el canto, en las aguas, el amor y la tierra, en el ciclo de la vida. Allí me encontrarás. Te voy a decir una cosa. Estoy harta de oír decir que valiente, ¿no? Cuando estás en el baile, bailas y no te enteras.
Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Te unirás a nuestra causa, ven y lucha junto a mí. Tras esta barricada y un mañana que vivir. Si somos esclavos o libres depende de ti. Creuen haver acabat amb tu? No sabien qui eres. Estàs en les flors, estàs en la lluita, estàs en l'esperança d'un món millor amb persones amb dret a la sanitat pública, a l'educació, a la pau. Trini, no t'oblidem. Les bones persones et portem al cor i el teu exemple ens ajuda a ser millors cada dia, fins i tot en els temps més foscos com els que ara ens toca viure. Diuen que quan la nit és més fosca, més a prop està l'albada. Fins a sempre, companya Trini.